Acabada l'actuació, les rondes regulars de Castells, arriba l'hora dels pilars i els castellers de Vilafranca no volen marxar de Sants sense intentar el pilar de 6, el primer que faran a plaça, un pilar que assaigs i han descarregat en alguna ocasió i que avui portaran a plaça per primera vegada. Pilar de 6 dels castellers de Vilafranca, aquest any ja l'han descarregat els Minyons de Terrassa. El donen per a la primera, un pilar que et porta canvis també en relació a la temporada passada i per tant també han d'estar atents a veure com resolen aquest primer pilar 6 a plaça de la temporada. Es col·loca el quart del pilar, comença a pujar l'aixecadora. Un pilar de 6 que aquí a Sants els verds han descarregat en moltes ocasions, fins i tot s'ha pogut veure el pilar de 7 en folre. Entra ja l'aixecadora del pilar, l'enxaneta ja passant per sobre el terç, arriba a l'hora de la veritat del pilar de 6. Aquest pilar que des fa molts i molts anys descarreguen els castellers de Vilafranca. Atenció a l'enxaneta, arriba l'hora de fer la motxilla, arriba l'hora d'entrar i col·locar-se. Atenció, la faixa, col·loca el genoll, mal cap, peu, pilar de 6 carregat dels castellers de Vilafranca. Veurem la baixada, fins i tot temps d'entretenir-se. L'enxaneta dalt, comença la sortida, no es pensa, el segon i el terç van aguantant tranquil·lament i per tant estem davant del primer pilar de 6 que descarregaran aquest any els castellers de Vilafranca. Jornada completa aquí a Sants dels castellers de Vilafranca, 3 de 8, torre de 8 en folre, 4 de 8 i pilar de 6. Hem pogut veure en directe el primer pilar de 6 de la temporada dels castellers de Vilafranca.